Avui m'he portat al meu amic Pinocho perquè m'ajuda a contar els contes. Este Pinocho era molt mentirós i el nas se li feia llarg. Mireu, avui he buscat un conte molt especial que agrada molt a la classe del bosc. Mireu, és el conte dels primats, A la classe del bosc mos el sabem molt bé. És un conte molt difícil, però que se'l saben superbé. És un conte per aprendre els números i per aprendre quants primats hi ha al món. A veure, per què començarem? Començarem per un goril·la. De ben segur que n'hi ha molts xiquets i moltes xiquetes que ho han adivinat. A veure. Dos? Què? Molt bé, dos orangutans. Un orangutan i un orangutanet bebè. A veure. Tres? Tres ximpancers. Segur que ximpancers s'ho sabem tota la classe també, perquè és dels que més mos agraden. Quatre? Ai, que esta és més difícil, Quatre mandrils, molt bé. Són quatre mandrils. Segur que encara n'hi ha qui se ho sap. I els cinc? Cinc babuïns. Babuïns, segur que ho han adivinat perquè també és un dels que més els agrada. I sis què? Sis gibons. Algú se'n recorda dels gibons? Estos eren difícils, 1, 2, 3, 4, 5 i 6 gibons. Però els 7 segur que se'ls saben tots. 7 què? 7? Molt bé, 7 mones aranya. Este se'l sap tota la classe del bosc i els agrada molt. Perquè a més, Aina Rivera té una mona aranya que un dia ens la va portar a l'escola. A què sí? A veure el 8. El 8 també vos el sabeu, que l'acabo de veure. 8? Macacos, molt bé. Són 8 macacos i vos el sabeu tots. I el 9? Ui. 9 còlops, molt bé. Algú segur que l'hem adivinat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 còlops. I els 10? A veure el 10. Què són el 10? 10 lèmurs. 10 lèmurs. Que Sònia sempre diu que són del Castelló. Blanc i negre. I ara és així el nostre amic Anthony Brown, que és l'escriptor, i diu: tots són primats. Tots són una família. Diu: tots són la meva família. Diu: i la vostra també, i de tot està xet. I ara segur que per ahí trobeu algú ben divertit. A que sí? Com us agrada este conte? Diu: conte contat, ja s'ha acabat.